El true crime és un gènere que es basa en la representació i l'anàlisi de crims reals. Però què tenen aquestes històries que ens criden tant l'atenció? El fenomen del true crime pot semblar relativament nou, però fa anys que existeix. Cap al 1830, per exemple, ja es publicaven els Penny Dreadful, unes revistes curtes amb il·lustracions macabres que explicaven la història de bandits, caníbals, vampirs. I el 1966 es va publicar A Sang Freda, de Truman Capote, que narra l'assassinat dels 4 membres d'una família a Kansas. Aquest gènere ha fascinat a la nostra espècie des del principi. Però per què? El true crime tracta temes com l'assassinat, la violació i el robatori, presents a la societat humana des que érem caçadors-recol·lectors, i apel·la a una característica molt humana, la curiositat. Està en la nostra naturalesa voler descobrir què, qui, quan, on. Volem saber els detalls. Ens volem acostar a l'agressor, a la víctima, entendre què ha passat. En definitiva, resoldre un crim a la vida real. Ens plantegem qüestions com: què fa que els delinqüents actuïn? Com em puc protegir millor? A més,